Una de les principals actuacions serà donar continuïtat al carril Velo que passa pel carrer Sant Antoni Maria Claret, un tram que fins ara queda interromput durant uns metres impedint l'accés dels ciclistes que han de pujar a la vorera o seguir per la calçada amb els vehicles. Hem de baixar de la bici o ficar-nos per on passen els cotxes. Sí, sí, s'ha de fer. Però aquesta millora no agrada a tothom. Es perdran 17 places d'aparcament i els negocis temen que la gent ja no hi vagi a comprar. No ho sé, jo no hi veig cap ganància amb això, no. La gente que viene aquí viene a posta. No viene de paseo porque no estoy en el centro. Yo estoy de acuerdo que si quieren poner una dirección, lo podría admitir, pero bueno, que me quiten todo de golpe, yo creo que no. Tot i això, l'Ajuntament té una solució. Aquesta bossa d'aparcament amb capacitat per a 80 vehicles es reorganitzarà i n'hi cabran 51 més. A més, hi podran estacionar aquells que fins ara ho fan al carrer Sant Antoni Maria Claret, que perdrà les seves places d'aparcament per donar continuïtat al carril Velo. També està previst millorar l'enllumenat de l'aparcament del cinema i substituir la mampara de vidre de darrere de la sala multifuncional.